puja al cotxe el pilot de motos Pol Espargaró i el periodista Quico Sallés. Pol, bon dia! Com estàs, Eloi? On vas així? Ets un valent! Et donaria la mà així. Bueno, aquí la temperatura és freda, però el clima és sec. 0 graus. Sí, però bueno, es passa millor que el fred. I tu que ets valent. No, bueno. Hòstia, aquí fa l'aire lliure, sense jaqueta, tio. Déu-n'hi-do. Com anem? Bé, on t'hem d'anar? Doncs mira, si et va bé, em deixaràs anar al gimnàs, bueno, perquè ara fa bastant fred, però no hi ha prou teneu, sí? I per sortir amb bici em pelo, llavors faig molta piscina. I si em deixes en el gimnàs, a l'INU, allà em quedaré nedant una miqueta. Perquè no pots parar d'entrenar, ni de vacances, eh? Bé, ara estic en un moment de manteniment. Intento no rebentar-me molt, però després que costa molt, eh? Quan agafes quilos, després treure-te'ls de sobre. Sí, home, però si estàs fet un figurín, home, que coi agafa quilos, si ho cremeu tot. Ha de seguir el Fabre així, eh? Perquè si no, quan em puja la moto, no corre, tu. Canto del Loco. M'encanta. A mi també. M'agrada moltíssim. Aquesta és de les que més m'agrada, eh? També porto zapatilles, eh? Ah, bueno, sí, és una clàssica. Vaig tenir el plaer de conèixer-lo. El Dani Martín. És molt motero, el Dani. I fan, també, un Espargarí més. Sí, bueno, suposo. No, clar, que teniu aquest grup de fans, els espargarins, no?, que us segueixen a fondo. Sí, sí, sí. Que us estimen molt, a tu i al teu germà, l'Aleix. Sí, sí, el cert és que sí, la gent de casa sempre ens ha apoyat moltíssim. Clar, tu ets superprecoç, que vas debutar el 2006, no? Bueno, el 2006 va ser el primer pilot, el pilot més jove en puntuar en un gran premi. Sí, sí, jo me'n recordo, va ser un moment molt especial perquè jo sortia del col·le, amb 15 anys. Estava al col·le i sortia del col·le i em va trucar el meu pare i em va dir: escolta, Pol, hi ha hagut una baixa en un equip, l'equip necessita un pilot per fer la gira asiàtica. I clar, jo amb 15 Quina anys... Quina sorpresa, sortint, no?, sortint d'escola. Amb la motxilla, de dir: ostres, que me'n vaig a Austràlia, Malàcia i Japó. Te'n deixo la motxilla, agafo la motxilla, d'aquí 3 dies agafo l'avió i foto el camp cap allà. I va ser una sensació molt maca. Hosti, clar, clar, aquesta precocitat, no? Perquè tu vas pujar la moto per primera vegada, quants anys tenies? Doncs mira, jo tenia 3 anys quan em vaig posar la primera moto i... Que home, 3 anys? Sí, tot a remolc de l'Aleix, tot a remolc del meu germà, perquè ell de ben petit ja es cremava les cames, les mans amb els escapes de les motos. Jo no, a mi m'agradava el futbol, jo era porter. Ah, sí? Era porter de futbol del meu equip, de Granollers. A quin equip jugaves? Jugava a l'Ametlla i després em vaig moure a Granollers i ho vaig deixar. I m'ho passava molt bé, em divertia més que anar amb moto. I quin era el teu ídol de porter? Doncs jo no tenia ídol... De porter no, a mi m'agradava molt el Puyol, el Carles. Era el meu referent, a mi m'encantava la seva manera de portar el Barça, la seva garra, no?, els crits que fotia, com defensava, amb el que fes falta a la porteria, això a mi m'agradava molt. Posar-hi el cor era una a cada pilota, que, no? Que veies que posava el cor. Potser és una cosa que necessitem avui en dia, no? Potser més jugadors com el Carles a l'equip per que sentin els colors com Déu mana. Tu també, deixes el cor a cada cursa, a cada curva, no? Bé, jo crec que al final el més important de l'esport, en el meu cas, que és el que crec que m'ha portat fins on estic, és l'actitud, no? El donar el 100%, el lesionar-te i tornar-hi. Hi ha moments, hi ha molts més moments dolents que bons. Jo ho he passat molt pitjor que millor, però els moments bons al final són molt gratificants. I... Mira, vaig parlar amb el Boyan una vegada, sí? I em va explicar que no acabes de ser feliç practicant un esport fins que no ets capaç de conviure amb les lesions. Sí. Que formen part del teu dia a dia, que formen part de la teva feina, no? Sí, sí. Les lesions i les derrotes, perquè... És molt maco guanyar i en el podi fer bons resultats, però al final el cert és que perds més que guanyes. Estàs tot el dia perdent, de fet. Clar, però tu les clavícules les has patit. Sí, has tingut bastantes lesions de clavícula, per exemple. Sí, estic lesionat per tot arreu. Tinc dos turmells operats, l'antebraç, la muñeca aquesta no vaig arribar però també trencada, la muñeca esquerra operada, clavícula 4 vegades, una hèrnia, el nas... Bé, m'he operat de tot. Bé, amb 29 anys, bé, no? Estic destrossat, Eloi, estic destrossat. Estic desitjant arribar als 35 i poder-me retirar ja, perquè Déu-n'hi-do. Però no et fa respecte després tenir-ne 60 i agafar-s'hi mal tot? Sí, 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 jo estic convençut que quan tingui, no 60, quan tingui 45 jo sabré quan ha de ploure i quan ha de fer fred, perquè els ossos em faran un mal increïble, però al final és la meva feina. Què té la velocitat que atrapi tant? La velocitat controlada, en un circuit. És una adrenalina. El moment que et puges a la moto i reconeixes i ser conscient del que fas, molt poca gent és capaç de fer-ho,
perquè potser no tens medis o no ha tingut les oportunitats que jo he tingut per arribar-hi, et sents un privilegiat. Sóc un privilegiat de poder viure de la feina que a mi m'agrada. És una passada. Clar, però és un privilegi que per tenir-lo demana tot un esforç, no? Un esforç econòmic dels pares, no? Vull dir, tot el procés no... Sí, sí. Bé, no sou una família d'origen adinerat, diguéssim. No, el meu pare treballava de 6 del matí a 10 de la nit en un taller, es feia més hores que un rellotge. Un taller de cotxes. Mecànic. Mecànic, sí, tenia un taller mecànic, i amb això, gràcies a això, doncs, ens podia arreglar les motos, i el cost de les reparacions era molt, molt menors. Clar. Però sí, sí, la meva mare s'encullava de nosaltres, som l'Aleix, sóc jo, que sóc el mitjà, i la Mariona, que és la meva germana petita. I llavors jo vaig tenir la gran sort, de petit, de tenir un sponsor que ens ajudava molt, a més controlava molt les nostres notes al col·legi i ens ho deixava molt clar. I què vol dir? Que si no hi havia bones notes, no hi havia curses? No hi havia motos, no hi havia curses. I era el RAC, l'Automòbil Club de Catalunya. I a mi, jo li dec la meva carrera al RAC, perquè a mi em van pagar les motos més cares en els moments on el meu pare, jo me'n recordo el meu pare en un circuit, em va dir: escolta, Pol, tu saps que això es pot acabar un dia, no? I clar, ets un nen i dius que sí, però no ets conscient del que t'està dient. No. Però ara me'n recordo d'aquella situació i em dono compte, jo que soc pare ara, de l'esforç titànic que van fer els meus pares perquè jo i l'Aleix anéssim... Ells no tenien vacances, no anaven de vacances. Jo no me'n recordo veure els meus pares. Una vegada que tornaven de la República Dominicana amb 29 anys que tinc. I aquests esforços, doncs, ens han portat on estem. Totes les motos, totes per vosaltres, no? Imagina't. Era una vida volcada a nosaltres. I, a més, volcada a nosaltres i sense deixar del costat la meva germana petita, però la meva germana petita anava a remolc. Al final, és un esport egoista i som bastant egoistes perquè tot el que fem... tenim persones que ens envolten, que viuen per nosaltres. I els hi has dit gràcies alguna vegada? Mira, no sóc una persona que em sigui fàcil dir gràcies, em costa molt reconèixer, i és un defecte molt gran que tinc, però realment no hi ha paraules per descriure la gratitud que sento per la meva dona i pels meus pares, però ara mateix sobretot per la meva dona, no? Perquè aguanta el pitjor, que són les lesions. El millor, al final estic envoltat de molta gent, però els pitjors moments... Bueno, i no ser-hi durant moltes... No? Moltes setmanes durant la temporada no ser-hi. Nosaltres passem pràcticament més de mig any al voltant del món i no estem a casa. I, clar, ara, sent pare, la meva dona s'ha de fer càrrec de tot. Quin any de bojos, eh? Oh, horrorós. Hosti, vau començar el Mundial, em sembla que era el 8 de març a Losail, a Qatar, sí. I al cap d'una setmana ens confinen, i al cap d'una setmana més ets pare, em sembla, no? Més sí. O menys? Sí, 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 ha sigut un any... super, super intens en tots els aspectes, a la meva vida personal i a la professional. A la professional perquè, ostres, jo havia de córrer i, clar, jo em preparo tota la pretemporada patint com un animal per arribar un dia que em pujo la moto i aquest dia no arriba i no arriba i es va posponant i no arriba i hem de donar gràcies a l'organització que ha pogut treure un campionat, però almenys nosaltres, fent molts esforços, hem pogut córrer. I has pogut estar a casa el temps de confinament, no? Mentre no es va reajustar el Mundial, no? Amb la teva filla, que es diu? Sí, Alexandra. Alexandra. Sí. És de les poques coses bones que m'ha portat la pandèmia, perquè ens vam tancar a casa quan la nena tenia una setmana de vida. I clar, sent pares per primera vegada, tu imagina't, era tot... tot és nou. Era tot nou, era tot pànic. M'aixecava la nit i deia, però respira, ostres, i si no, què ha faig? Ha fet caca? Sí, i no menja, i per què no menja, i la tatina, i no sé què, clar, però tot era nou. I a més amb una tensió de dir que no li passi res, que no puc anar a l'hospital, que l'hospital està com està, no? I vam passar molta, molta, molta angoixa, però ens en vam sortir, per sort ens en vam sortir. Però és apassionant, no? Sí, és una passada. És una aventura, és una aventura que fins que no la vius, tothom et diu, eh? I tothom ha sigut pare i no explicaré ara les grans coses de ser pare. Bueno, però no vas sentir, jo almenys, quan em va passar, que és el més gran que havia viscut mai? Mira que jo estimo, tinc una gossa. I ara la meva gossa tindrà 8 anys. I jo deia, tothom, és impossible que em pugui estimar més algú que la meva gossa, perquè jo visc per i per la meva gossa. I en el moment que va néixer la meva filla, que estava, jo vaig tenir la sort de, que com que va ser abans del Covid, vaig estar amb ella en el part. I quan va sortir i la vaig veure i la vaig poder agafar i li vaig donar a la meva dona i vaig veure tota la situació, a part de plorar com un nen petit, et dones compte
de que tots els teus estàndards d'amor, d'estima, es borren i allò és sí, tot. Sí, sí. És tot, és increïble. És brutal, és brutal, no? És brutal, sí, sí, és brutal. Ets de plorar, no? Sí, a veure, sóc una persona que bastant freda, que no mostro molt els meus sentiments, també és un altre defecte, però sí, vull dir, no em fa res plorar. És una cosa que crec que s'ha d'acceptar, vull dir, és algo natural. Perquè la Carlota, la teva dona, va penjar un vídeo a l'Instagram del casament sí. I quan arriba ella estaves plorant, però escolta'm. Tens 29 anys, des dels 15 que vas debutar, que a punt de fer el 16, portes pràcticament mitja vida al Mundial, eh? Sí, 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 sí. I amb tots aquests anys, el 2013, campió del món. Sí, sí, sí. De Moto2. Victòria rotunda de Pol Espargaró, victòria de campió. No necessitava ni pujar al podi, però s'ha volgut proclamar campió amb una victòria clara. En la volta d'honor al seu germà ha estat el primer de felicitar-ho. S'ha posat la samarreta de campió i ha arribat al parc tancat fent l'avió, el gest que més li agrada per celebrar les victòries. Ser el millor del món? Com es viu? Com es porta? És molt bèstia. Quan en el procés d'aconseguir-ho, és així, eh? De trist l'esport d'elit, en el procés d'aconseguir-ho li dones un valor increïble, no? De dir, ostres, el millor del món. O sigui, de tot el món, sóc el millor d'aquella categoria. Però quan ho aconsegueixes és dir, home, és que, clar, és que he treballat molt i és que ja em tocava, no? Ser campió del món, ostres, és que m'ho he currat molt i jo sóc millor que ells i que... O sigui, ho relativitzes d'una manera que ja deixa de tenir la mateixa importància, no? I al cap del temps, una altra vegada, torna a cobrar la mateixa importància de quan ho estaves intentant aconseguir perquè ho veus una mica més des de lluny. Però és així d'injust. En el moment que ho has de disfrutar més, jo, almenys, és el moment que ho vaig disfrutar menys. I llavors ho disfrutes quan ho recordes amb el temps? Sí. Hosti, deia que aquest any ha sigut superintens perquè, a més, t'arriba l'oferta d'anar a Honda. A més, no? A més. I de ser el pilot que acompanyarà també el Marc Márquez, no?, a l'equip. Clar, clar, tu imagina't el meu confinament, eh? Tu ara parat a pensar en el confinament. Jo portava 3 anys en aquell moment a KTM, fent uns bons resultats amb una progressió important. La pretemporada és bona, aquest any havia de ser el bo. O sigui, jo estava esperant aquest any amb candeletes perquè era l'any que a mi em hagués projectat potser en un projecte millor, i es para tot. Tenim la nena, l'Alexandra, estem a casa confinats, amb tot això comporta, i comencen els pilots a firmar contractes amb equips nous, i les portes es comencen a tancar. I jo no he tingut temps de demostrar que al final, com m'ha anat aquest any, no?, amb 5 podis sí. I 2 poles, i estava a casa i dic, ostres, no he tingut l'oportunitat, jo tenia clar el que volia en el meu futur, però no havia tingut temps de fer-ho. I era una angoixa increïble, no?, perquè els pilots anaven tancant els seus contractes i jo veia que cada vegada el meu camí s'anava estretant, cada vegada era més estret, i bé, al final, doncs, vam poder arribar a un acord. Evidentment, les condicions no haguessin sigut tan bones com les hagués pogut firmar en el moment durant la temporada, però bé, al final tinc sort perquè em vaig acabar sortint amb la meva, però va ser un tràmit complicat i llarg, llarg, eh? Algun dia ja jo ho explicaré, però les vam passar de tots colors. Quin repte, eh, per això? Sí. Però bueno, al final els esportistes... és per el que entrenem, no? Nosaltres, però tu com te'l planteges? O sigui, quin objectiu et marques? A veure, el Marc en els últims anys ha sigut indiscutiblement campió del món amb aquesta moto, i si mirem en els últims 20 anys, ostres, Honda amb HRC s'han portat el 70% dels títols. Per tant, jo no puc anar allà dient i fent-te veure a tu o a tothom, no, és que sóc molt humil, jo vaig a fer dels 10 primers. No, és que l'equip no vol un pilot a fer dels 10 primers. Vol un pilot que digui vaig a guanyar. Vol un pilot que intenti guanyar, no?, que es deixi la pell. Per això suposo que m'han agafat i és el que intentaré fer. I quin repte més nou que aquest, més gran que aquest, no? Està al costat del millor pilot del món, probablement el millor equip del món, amb la millor moto del món, doncs és una oportunitat que no podia deixar escapar. Sou amics amb el Marc? Sí, amics, jo no diria amics, perquè amics per mi és una paraula molt gran, i amics en tenim pocs. Però se'n fan en el Mundial, d'amics. Sí, se'n fan amics, tinc amics en el Mundial, però amb el Marc tinc una molt bona relació, molt millor del que tenia fa, per exemple, quan vaig ser campió del món. Però sí,
podria dir que tinc una bona relació i que me'n podria anar a sopar amb ell o me'n podria anar, per què no, de festa amb ell, sense problemes. És un tio que encaixa molt amb la meva personalitat, som molt similars. I sou capaços de deixar allò, la competitivitat a la pista? Això és complicat. Això és complicat i en dos pilots de la mateixa categoria, en el mateix equip, però jo sempre he dit, no? Compartir equip amb el teu germà, o amb el meu germà moltes vegades m'han preguntat, no? Compartiries equip amb l'Aleix? Jo diria que no, per mi ja és suficient compartir categoria, compartir equip, hi ha una tensió i una pressió dintre el box brutal i a més amb un equip on, ostres, els dos pilots volen guanyar i els dos pilots es poden jugar el títol, no? Llavors, és complicat, però per això que sempre no he tingut, puc dir, i estic molt orgullós d'això, que sempre he tingut bona relació amb els meus companys d'equip i mai he tingut discussions o mai ens ha portat un problema a l'equip. El que als pares els hi deu caure la bava, eh? Sí, de la mateixa manera que pateixen, eh? Sí, esclar, ja m'ho imagino. Pateixen home, molt, però sí. Home, no m'estranya, i dos fills. Sí, allà, sí. No, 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 dos. Sí, sí, però és cert que jo ara, al ser pare, estic pensant, ostres, a mi m'agradaria que la meva filla es dediqués al món de l'esport. I si agafés una moto? Ostres, no voldria patir-ho d'aquesta manera. Ja ho he patit jo per totes les meves generacions que venen. I tu amb tu mateix, després de ser pare, tens més por que no tenies? Molta més por, sí, sí. Ara, jo ara penso... Ara penso en quan jo vaig començar l'edat... Jo, amb 11 anys, anava amb una 125 de Gran Premi. Em fotia 240 amb una recta, no? I ho penso ara, és una animalada. Però, clar, en aquell moment jo estava preparat per posar-me a 240. Jo portava anant a moto des dels 3 anys. I gràcies a això, amb 15 anys, estava fent el Mundial. I gràcies a això, doncs, tenim campions del món com el Marc, com el Maverick, com el Joan Mir. Doncs, gràcies a fer aquestes animalades. Però sí que és cert que cobres una mica més de consciència i tens una mica més de por de dir, ostres, si jo no hi soc el dia demà, la meva filla no tindrà pare, no? I penses en els riscos que té, en el risc que té la meva feina. Has tingut por en algun moment o no? Sí, sí, i convivim amb la por, però això no crec que sigui algú dolent, sinó et fa respectar una mica més l'esport que fas i de tant en tant passen desgràcies que et fas ser conscient del risc que té l'esport que fas. Quin ha sigut el moment més dur? Doncs mira, el vaig passar fa dos anys, a República Txeca, vaig tenir una caiguda bastant forta. Vaig tenir bastanta mala sort, m'ho menjant a recta, se'm va quedar el cap enganxat a la terra, diguéssim, vaig caure com de cap. El meu cap va rotar i vaig tenir una lesió cervical molt, molt bèstia i els metges em van dir que tenia sort de ser jove, però que probablement això amb 5-6 anys més, si no hagués tingut aquest rec sanguini a la mèdula, doncs probablement això hagués quedat discapacitat en cadira de rodes. I els 2-3 mesos següents, després de la lesió, pràcticament no recordo res. I en aquells moments vaig dir, ostres, que potser no m'hi torno a pujar amb una moto, que em costava caminar. Doncs així, doncs, et puges una altra vegada i tornem-hi. I més lesions. Parlàvem allò d'aquest any tan intens. Al setembre vaig veure que es va morir l'avi. Sí, l'avi Genís. No? Estic aquí en 2020, eh? Ja, sí, sí, sí. Coses bones i coses duríssimes. Sí, mira, per sort, veient les pèrdues que ha tingut milions de famílies a Espanya per gent pel Covid que no s'han pogut despedir, l'avi va tenir un amor supernatural, dormint, el vam poder disfrutar fins al final, estava superbé fins al final i li tinc un record i un amor molt especial, molt especial. Gràcies a ell també ens vam poder costejar algunes de les motos amb les que vam poder córrer perquè meu pare no arribava més i li tinc molt carinyo, li tinc molt apreci. Sí, sí. Sí, l'avi també va posar tot perquè poguéssiu ser on sou ara, eh? Tot. Tota la gent del voltant va posar tot. Molta gent, sponsors que teníem de petits, que posaven res i menys, però era suficient com perquè nosaltres quan ets petit i s'han de costejar les motos, el meu pare és que no tenia un ral i era per dos. I teníem sponsors a Grua Gili, jo me'n recordo, jo què sé, que eren amics del meu pare, que ens donaven alguna cosa perquè nosaltres poguéssim córrer, i el meu avi, evidentment, va ser un dels grans que ens va ajudar en moments molt complicats. Per què diríeu que teniu això, aquest suport de tanta gent i tants fans de... tant teu com del teu germà? De fet, un grup va fer una música, una cançó... Sí, Racing for a Dream.
Ostres, aquesta. La tens aquí. Ai, sí. Que em fiques la pell de gallina. Que a més a més sortiu el videoclip. Ostres, sí. Rodat al circuit ara de Catalunya, no? Ara que no la sentia. Sí, sí. Per què diríeu que teniu això, no? Que tanta gent us segueixi, us... No sé, potser perquè hem sigut propers al nostre grup d'amics de tota la vida, no? I això, els espargarins, el va crear era un joier, Miquel Palau, ara està, té un restaurant, i junt amb uns quants amics més, i amics del meu pare, i amics de la família, doncs... Racing for a dream. És brutal. Doncs van crear aquest grup d'espargarins i, ostres, arribar al circuit de Catalunya. Un any vaig arribar al circuit de Catalunya, 125. Era el meu dia, el meu cumpleanys. Les grades plenes de la grada dels espargarins. Vaig arribar al podi i, ostres, celebrant allà va ser un orgull. Va ser increïble veure la grada tota plena d'espargarins de color taronja. És espectacular, vamos, és que no hi ha res que t'ompli més. És impossible. Ja hi som. Ja hi som, aquí és. Pol, que vagi superbé. Eloi, moltes gràcies. Que anidis a gust i que mantinguis la forma perquè ve una temporada... Esplèndida, espero que sigui esplèndida, espero. Segur que sí, home. Ha sigut un plaer. Moltes Popo, gràcies. Que vagi molt gran bé. Gran entrevista. Gràcies a tu. Ens veiem. Adéu. Adéu a tots. Que vagi molt bé. Adéu. Bon Adéu. Mundial. Bueno, encara queda una miqueta, però bon sí, mundial, eh? Però pretenem a tope. Estarem allà seguint. Gràcies. Adéu. Adéu.